En el nombre del Padre, del Hijo y del Espíritu Santo. Amén. De l'Evangeli segons Sant Joan. En aquell temps, prop de la creu de Jesús, estaven sa mare, la germana de sa mare, Maria la de Cleofàs i Maria la Magdalena. Jesús, veient sa mare i al costat d'ella el deixeble que tant volia, digué a sa mare: «Dona, ací teniu el vostre fill». Després digué al deixeble: «Ací teniu la vostra mare». I des d'aquella hora el deixeble la va acollir en sa casa. Paraula del Senyor. Lloança a vos, oh Crist. Bueno, pues mireu, per tercera vegada així en el col·legi s'escolten aquelles paraules que es van pronunciar en el Calvari fa més de 2000 anys. Una vegada més el nostre Senyor mos diu als alcoletjans: «Ací teniu a la vostra mare». Eixa mare que tot el que estem vivint en aquest matí quedarà gravat en el nostre cor, en la nostra ment. Igual que recordeu aquella primera venguda dels anys 50, la que vàrem viure no fa molts anys, en aquest segle, i ara esta tercera vegada. Visca la Mare de Déu dels Desemparats! Visca el col·legi! Visca els col·legians! Dios te salve María, llena eres de gracia, el Señor es contigo. Bendita tú eres entre todas las mujeres y bendito es el fruto de tu vientre, Jesús. Ordenad y esplendorosos, guantes mis días, les campanes bandirem, Ave Maria, alabats dia sempre l'Ave, Santa Maria, Madre de Déu.
alçar una veu. Visca la Mare de Déu! Tu seràs Virgen Sagrada, nuestra patrona y sostén, y tu corazón divino de mañana reina de Visca! Visca Polita! Visca! Visca la nostra patrona! Visca! La despedim en eixa pregària que diguem ara. Mare de Déu dels desemparats, que no es desempareu, ni en la vida, ni en la mort, ni en el tribunal de Déu. Mare de Déu dels desemparats, que no es desempareu, ni en la vida, ni en la mort, ni en el tribunal de Déu. Mare de Déu dels desemparats, que no es desempareu, ni en la vida, ni en la mort, ni en el tribunal de Déu. Molt bé. Pues visca la Mare de Déu dels desemparats. Visca la Mare de Déu de Beniafer. Visca el col·legi. Visca els col·legians. Tots anàvem als col·legians. Visca la Mare de Déu.